Sílvia Orriols, Vallesa de Ripoll. Bon dia, moltes gràcies. Senyor Orriols, bon dia. Hola, bon dia. Bon dia. Sí. I felicitats. Merci. Ahir deia que ja s'esperava, vostè deia, que Junts s'acabés fent enrere. Estava convençuda, deia, que els tremolarien les cames. Per què? Bé, jo quan vaig plantejar la moció de confiança sabia que me la tombarien, però també tenia clar que era molt complicat que s'arribés a fer realment aquesta moció de censura, doncs aglutinant formacions que en els seus programes electorals mantenien posicions tant a nivell local com nacional absolutament antagòniques. I jo he servat aquesta esperança de que no s'avinguessin fins al darrer dels dies, no? Sí que ahir mateix, al dematí, ens van començar a arribar, doncs, perquè tenim gent a diferents grups de WhatsApp, i ens van començar a arribar captures de pantalla en què hi havia acusacions per part d'Esquerra Republicana a nivell local i d'altres formacions acusant d'això de tremolor de cames a Junts, i per tant ja es començava a veure venir que havia passat alguna cosa, no? I en aquest sentit, doncs, ens en vam alegrar, evidentment, perquè teníem, doncs, la temença de que al final ho acabéssim fent, però realment penso que ha estat una decisió que ha sobrepassat i de molt l'àmbit local, i que si hagués set per la secció local de Junts, evidentment hi hauria aquesta moció de censura al cim de la taula i ens haguessin fet fora del govern de Ripoll. El dia que va plantejar aquesta moció de confiança a Vallesa, era l'escenari perfecte per vostè el que s'ha acabat donant? Per mi sí, jo evidentment la plantejo per aconseguir aprovar aquests pressupostos que Ripoll necessitava i no per deixar de governar, que moltes vegades se m'ha retret que ho havia fet, doncs, per deslliurar-me, no?, d'alguna manera de la càrrega de l'Ajuntament de Ripoll, i això no és cert, perquè qui em coneix sap que prefereixo de mil vegades ser considerada batllessa de Ripoll i regidora de Seguretat i Immigració de Ripoll, i ho he dit repetits cops, que no pas, doncs, diputada d'un Parlament autonòmic i autonomista, no? Per tant, la meva pretensió en cap cas ha estat abandonar aquest càrrec, sinó mantenir-lo, i a més amb uns pressupostos aprovats que em permetessin desplegar el programa electoral com Déu mana, sense haver de constantment necessitar el vistiplau d'aquesta oposició que ha perdut completament el nord. Ha negociat amb Junts per Catalunya, pregunto, per tenir-ho clar o no, de manera discreta per fer descarregar la moció de censura? No, en absolut. Nosaltres no tenim contacte ni a nivell local ni a nivell nacional amb cap d'aquestes formacions polítiques. És més, a nivell local hi ha una tibantor manifesta des de que se'n va fer el primer cordó sanitari l'any 2019. Vull dir, hi ha una qüestió ja personal que traspassa l'àmbit polític i no hi ha hagut cap tipus de conversa ni cap tipus d'intent per part nostra de fer flaquejar aquesta moció. D'alguna manera, hem jugat la partida amb la incertesa, doncs, de saber què s'esdevindria. Sílvia Orriols creu que Junts espera que havent-li permès mantenir el càrrec Aliança Catalana no torpedini els seus candidats quan calgui arribar a acords després de les eleccions del 27? Aliança Catalana no té deutes absolutament amb ningú, només té un deure, que és servir al poble de Catalunya i en aquest cas a nivell local al poble de Ripoll, i per tant la nostra posició política no flaquejarà per cap decisió seva. És més, ara l'extrema esquerra acusa Junts d'haver-nos atorgat la batllia de Ripoll de nou, i no és cert. Qui ens ha atorgat la batllia de Ripoll ha estat el poble i no pas Junts per Catalunya. La setmana passada el president Artur Mas va obrir la capsa als trons quan va reclamar a Junts per Catalunya, setmana passada, fa 15 dies, que parlin amb vostè encara que no arribin a acords. Ho fem un passiu, al revés. Vostè està disposat a arribar a acords amb Junts per Catalunya? Aliança Catalana no és que precisi d'acords, sinó que simplement sempre vota en conseqüència d'allò que ha vingut a fer, no? Vull dir, nosaltres, i ho hem mantingut des del 2019, tot allò que ha estat presentat, independentment de quina formació ho hagi presentat, però que beneficiava Ripoll i els ripollesos, nosaltres ens hem avingut a aprovar-ho. Tant si era el PSOE, com si era Junts, com si era la CUP. Hem aprovat coses de totes les formacions polítiques. Mentre ells ens aplicaven el cordó sanitari i votaven d'una manera absolutament demencial contra nosaltres, fins i tot contra els seus propis principis, penso de vegades, només per no aprovar-nos res a nosaltres no, nosaltres ens hem mantingut ferms en els nostres principis i en el nostre servei al poble de Ripoll, i per tant hem prescindit del color polític o de les sigles que presentaven les propostes. Nosaltres estem oberts a fer qualsevol acord o a votar qualsevol proposta que beneficiï Ripoll i els ripollesos, però no a qualsevol preu. Esclar, el que no pot ser és que se'ns plantegés que
s'abstindrien en els pressupostos, però a canvi de modificar substancialment les nostres polítiques o d'abandonar les xarxes socials per l'impacte negatiu que té per ells. Això, per aquí no hi passem, no poden condicionar-nos ni coaccionar-nos d'aquesta manera. La seva prioritat és, i li preguntaré perquè hi ha una segona pregunta que va amb això, és a dir, la voluntat de Sílvia Orriols és presentar-se a les pròximes eleccions municipals el 27 a Ripoll? Totalment. Totalment, i més després d'aquest intent, gràcies a Déu desbancat, de fer un cop d'estat. O sigui, perquè realment... perdoni, si hi havia algun dubte de que es presentaria el 2027, aquestes últimes setmanes ho ha posat en majúscula, que la seva intenció és revalidar, Sí, evidentment. Sí. Dic això perquè... I és més, a partir d'avui doncs batallaré intensament per aconseguir una majoria absoluta que ens permeti poder prescindir de qualsevol acord amb aquesta oposició que no hi entén de raons i que només cerca la confrontació permanent. Ha parlat de cop d'estat. En una democràcia representativa les mocions de censura són legítimes, no? Bé, el poble de Ripoll en cap cas ha avalat un tots contra un contra Sílvia Orriols. Els seus programes electorals mai van insinuar que hi havia la possibilitat de que Junts pactés amb PSOE o pactés amb CUP o pactés amb d'altres formacions per desbancar-me'n a mi. Per tant, el poble de Ripoll no ha votat això. Jo crec que el poble de Ripoll va votar majoritàriament Aliança Catalana i va votar també aquestes altres formacions, però en base als seus programes polítics, no pas en base a aquesta unitat ara que volíem fer per desbancar-nos a nosaltres. Per tant, jo penso que els ripollesos no els han atorgat cap tipus de validesa a les urnes perquè ens facin això. En tot cas, després de les eleccions municipals del 2027, que era la meva pregunta respecte a la voluntat de presentar-se a les pròximes eleccions, si obtenen més regidors, potser els pactes amb la resta de partits seran claus en molts municipis. Estarien disposats, per exemple, a parlar amb Junts per Catalunya? Bé, a nivell local de Ripoll ja he dit que era molt complicat perquè ja és una qüestió personal per la majoria de regidors tant de l'oposició com del govern, però és cert que en d'altres municipis hi poden haver avinences i evidentment seran sempre en partits catalans i catalanistes. El que no farem nosaltres és com han fet Junts, com han fet Esquerra o com han fet la CUP, fer pactes antinatura ni a ajuntaments, ni a consells comarcals, ni a diputacions. Per tant, si d'alguna manera s'estableixen pactes, serà sempre en formacions de caire processista en aquest cas, no? Perquè no podem considerar els independentistes en base a la seva trajectòria, però evidentment seran en partits catalans i suposadament catalanistes, mai amb els partits espanyolistes. Alcaldessa, la resta de partits defensen la necessitat de fer-la fora perquè diuen que vostè és autoritari en la gestió i perquè és d'extrema dreta. Què els respondria? Bé, a mi em sembla indignant que he sentit fins i tot representants de la resta de formacions a nivell local fent intervencions a mitjans de comunicació que gairebé amb el teatre que han fet han vingut a dir que Ripoll s'havia convertit en el Tercer Reich, no? I em sembla absolutament lamentable i no entenc com fan aquesta interpretació funesta dels fets. Aquí a Ripoll no hi ha cap tipus de repressió política, simplement hi ha un compliment estricte de les ordenances municipals, perquè això és el que deia el nostre programa electoral, que basàvem el nostre programa en el seny i en l'ordre, i és exactament el que hem aplicat, i aquí no hi ha cap tipus ni d'autoritarisme, ni d'inquisició, ni absolutament res, i pot preguntar a qualsevol ciutadà normal de peu del carrer que li diran el mateix que jo, i em sap greu que l'oposició ara aprofiti aquest altaveu que els hi ha donat els mitjans de comunicació per pintar un Ripoll que en cap cas s'avé amb la realitat. Jo crec que s'ha intentat demonitzar Aliança Catalana i personalment la meva figura, i que se'ns ha intentat deshumanitzar com si fóssim dictatorials, i no és cert. La gent que ens coneix i a àmbit local saben que no és cert. Però entenc que la qualifiquin d'extrema dreta o el partit, quan alguns dels seus militants es reuneixen amb Alternativa per Alemanya o defensen anar a congressos que convoca Vox? No, Catalunya, com la majoria d'estats del món, no pot tenir amics ni enemics, té interessos i ha de defensar els seus interessos i els seus drets, i per tant nosaltres estem oberts a reunir-nos amb tothom. Altra cosa és que arribem en pactes o que fem altres coses amb altres formacions, però reunir-nos i parlar, nosaltres estem disposats a parlar absolutament amb tothom, no fem cordons sanitaris a ningú en aquest sentit. Vostè se sent més a prop de Vox o de Junts per Catalunya? Li faig aquesta pregunta perquè la setmana passada, en una entrevista al diari Ara, una de les persones seves de confiança, en Jordi Aragonès, assegurava que a Aliança Catalana li hagués agradat ser el Congrés de Partits de Madrid d'extrema dreta que Vox va organitzar amb Marine Le Pen o Víctor Orban, entre molts d'altres.
Bé, a mi segur que no m'hi haguessin vist, perquè jo si hi ha representants de l'estat espanyol i de l'estat francès, que són dos estats artificials que mantenen doncs, subjugada Catalunya, jo segur que no hi seré. Això per començar, no? I evidentment, si la pregunta és si sóc més propera a Junts o a Vox, doncs em sembla que la resposta és molt fàcil, no? I de fet, la fuga de vots de Junts cap a la nostra formació evidencia doncs, que evidentment l'electorat de Junts i el nostre té idees i projectes bastant semblants, molt més que no pas cap partit espanyolista. I a mi tant més Vox com el PSOE com el PP, perquè no distingeixo. Tots són partits imperialistes que volen mantenir subordinada Catalunya i, per tant, tots són enemics meus i enemics d'aquest país. I, per tant, no faria distincions en aquest sentit. Ho he dit moltes vegades. Jo sempre prioritzo l'eix nacional abans que l'eix ideològic i serà així sempre, a diferència d'altres formacions catalanes que es volen fer passar per catalanistes i que a l'hora de la veritat prefereixen pactar amb el PSOE, ja sigui a Ripoll, a Barcelona o a Madrid, que no pas amb formacions com la meva. Li pregunto també a Sílvia Orriols, perquè ara parlàvem precisament d'Alternativa per Alemanya, que un dels seus militants, en Pau Nadal, es va reunir amb ells, un partit que té un líder multat per fer saber eslògans nazis o que té una exdiputada processada per participar en un intent de cop d'estat. Vostè se sent còmode en aquests contactes, encara que sigui parlar amb tothom? Jo ja ho he dit moltes vegades, que a nivell internacional faig poc seguiment. Estic molt centrada en Ripoll i en Catalunya. Sí que hi ha altres persones doncs, de la meva formació que mantenen aquests contactes internacionals perquè, evidentment, si aspirem a ser un estat lliure, ens convenen els contactes internacionals i l'aprovació internacional i, per tant, jo subscric doncs, qualsevol intent de conversa que es pugui fer des de la meva formació, però jo a nivell personal doncs, em centro molt en l'àmbit local i en l'àmbit nacional català. Acabo de seguida a Catalunya, però hi ha molts catalans, Sílvia Orriols, que voten el PSOE, que voten el PP o que voten Vox. Si vostè considera que aquests partits són enemics del país, ergo els seus votants de Catalunya també són enemics del país? Bé, jo crec que estan enganyats i que a Catalunya, independentment de si a casa enrones català o enrones castellà, Espanya et maltracta com a català i, per tant, penso que el seu vot és erroni i que es tiren pedres a la pròpia teulada, per dir-ho d'alguna manera, i penso que algun dia seran capaços de veure doncs, que si realment volen vetllar i batallar pel futur dels seus fills o dels seus nets, hauran d'apostar clarament per una formació política que advoqui per la restitució de l'estat català. M'apunten que vostè, l'anterior alcalde, Jordi Monell, va criticar que fos alcalde i diputat i que vostè va prometre que no acumularia càrrecs. Això és veritat? Perquè la pregunta seria, ara que ja té clar que serà alcaldessa fins al final del mandat, renunciarà a la seva acta de diputada? No, ho he dit, de fet ho he explicat també. La meva intenció era centrar-me en Ripoll, però davant l'avançament electoral que hi va haver a nivell nacional català, doncs Aliança Catalana havia de presentar-s'hi, perquè evidentment no podria perdre aquesta possibilitat d'obtenir un nou altaveu, i no hi havia cap cara visible del partit que pogués vincular-se a les sigles, perquè tothom vinculava Aliança Catalana amb Sílvia Orriols, no? I en aquell moment es va decidir que o ens presentàvem amb la meva figura com a cap de llista o realment no teníem possibilitats, no, de sortir, i per tant vam fer el pas bàsicament per això, no perquè tingués cap tipus de pretensió ni molt menys d'acumular càrrecs, prou feina tinc aquí a Ripoll. I si el 2027 renova el càrrec d'alcaldessa, què farà? Doncs no ho sé, la veritat és que quan arribi el moment analitzarem fredament la situació i farem el que sigui millor doncs, pel nostre projecte polític, amb el convenciment que l'aplicació del nostre projecte polític és l'únic que ara mateix pot salvar el desgavell que viu Catalunya, i per tant actuarem en conseqüència. Per tant, ja m'ha dit que el 2027 la seva voluntat és presentar-se novament com a cap de llista d'Aliança Catalana a l'Ajuntament de Ripoll. Li preguntaré per l'any següent. Es presentarà de cap de llista a les eleccions al Parlament previstes ara, almenys ara, pel 2028? Bé, com li dic, analitzarem fredament la situació. Si hem tingut temps doncs, de potenciar altres perfils dins del partit que puguin ser potents també per aconseguir representació o el màxim de representació possible, doncs analitzarem a veure quin és el millor candidat. Una última pregunta. Què farà per la gent que ens estigui escoltant ara des del Ripollès i des de Ripoll? Què és el primer que farà avui ara, quan surti d'aquesta entrevista? És a dir, què és el primer que té Sílvia Orriols a fer?
Bé, avui des de les 7 del dematí que estic responent correus, whatsapps de felicitacions de veïns d'aquí, de Ripoll i de la comarca sencera, i ja he començat també a firmar decrets, per tant suposo que quedaré capbussada en el dia a dia municipal i continuar endavant. Evidentment, de seguida que tingui aprovat el pressupost, que m'imagino que serà la setmana que ve, si Déu vol, doncs començarem a desplegar nous projectes. Quan fa que no... I l'última, quan fa que no parla amb el president Puigdemont? És que jo no hi he parlat mai, amb el president Puigdemont. Mai, eh? No he tingut mai... Ni un canvi de missatges, ni WhatsApp, ni res, eh? No, res, mai. No. Sílvia Orriols, felicitats i moltes gràcies. A vostès, gràcies. Adéu-siau. L'alcaldessa de Ripoll.